Respira fort, que l'aire és teu, i l'aire i tot et poden prendre. Un cop ja l'hagis respirat, és carn com tu. És alè teu que no es pot vendre. Respira fort, que l'aire és teu. Aquesta primera part per mi connecta amb la importància de respirar com a manera també de ser conscient del moment i d'entendre que és el que et connecta amb la vida, no? D'alguna manera. És aquest dir, d'acord, estic aquí i tots els neguits que se solen acumular també en aquesta part com de respirar, és com tranqui. Sovint avui dia tenim distraccions contínuament i respirar és una cosa que és fàcil d'aconseguir perquè en qualsevol moment podem aplicar-ho. Trepitja fort, que el lloc és teu. On hi ha el teu peu no n'hi ha cap d'altre. La terra té per a tothom camins oberts. Fuig de qui vulgui entrebancar-te. Trepitja fort, que el lloc és teu. Aquesta té molt a veure amb caminar amb decisió i en fugir de la competitivitat, per mi. Perquè avui dia és com que tothom vol arribar al primer, tothom vol ser més, tothom vol ser millor, i hi ha un punt de dir, ei, cadascú té la seva vàlua i per mi és una invitació a ser-ne conscient i a dir, tinc el meu lloc, no? La Terra té per a tothom camins oberts, o sigui, tots tenim un espai reservat i té molt a veure amb aquest trepitjar, no? Perquè és quan caminem que estem entenent que tenim un lloc. On hi ha el teu peu no n'hi ha cap d'altre. I també hi ha amb una frase resumeix molt bé el fuig de qui et vulgui entrebancar, no? I això també és una invitació a anar amb aquelles persones que treuen el millor de tu, aquelles que quan estàs amb elles no... O sigui, et sents tranquil o tranquil·la per ser com ets al 100%, que no t'has de posar màscara, sinó que ets la teva essència i estàs en confiança. I això és el més meravellós que et pot passar, crec, perquè és com el veritable sentit d'estar a casa i d'estar en pau, amb tu i amb la resta. Per tant, minimitzeu, reduïu al màxim el contacte amb persones que sabeu que no convé tant i, en canvi, potencieu i doneu corda, conreeu aquelles amistats i aquelles persones que sí que us donen aquest extra i que ho saps, que estàs bé. Parla ben clar que el mot és teu i el pensament ningú no el mana. Si creus la teva veritat, llança-la al vent i que s'arbori com la flama. Parla ben clar que el mot és teu. Aquesta és fantàstic perquè... Clar, avui dia vivim com envoltats de mitjans de comunicació que constantment ens estan dient la seva opinió, tothom té canals, estem com bastant bombardejats amb moltes idees i precisament, ara més que mai, és important definir quina és la teva o si més no, expressar-te, no? Perquè sí que és veritat que a vegades no cal dir les coses perquè amb l'energia, amb el contacte i amb la manera de fer i de ser ja d'alguna manera estàs dient moltes coses, però a vegades sí que és important parlar ben clar i sobretot que el que hagis de dir ho puguis dir amb seguretat i amb tranquil·litat que això, que el pensament ningú no el mana, o sigui, no tenir com... Perquè tots ens sentim com observats, a vegades és com que les persones fins i tot que tenen una opinió molt marcada poden fer com una mica de i no, cadascú té la seva cosa a dir i és important dir-ho, no? Perquè arribi a més gent i perquè també un punt de vista, el vostre, pot enriquir la resta, no? I per tant és important això, compartir perquè connectes més i també atraus aquelles persones que sintonitzin amb la teva idea, no? Són com petites antenes de ràdio que anem sintonitzant i això també és el que ens fa crear comunitat i que la gent et pugui conèixer més. I també és interessant aquesta imatge tan bonica de llança-la al vent i que s'arbori com la flama, no? Aquesta veritat, o sigui, hem de tenir fe en les idees que ens emocionen i compartir-les, penso, perquè és també el que et fa feliç. Bé,
Això és un poema de Joana Raspail que no sé, quan el vaig llegir de seguida m'ha connectat i per això havia de fer com una mini anàlisi random, per cadascú vol dir una cosa diferent, no? Però... I ja està. Eso es todo, amigos.